En Cesc Freixas actuava acompanyat de la seva banda, els altres bandalls, en un concert on talonejaven els Legs en Busto, que començaven la seva gira d'estiu. En principi doncs, arrenquem una mica amb temes que hem recuperat i així. Els Legs en Busto porten molts anys a la carretera i això es nota. Ja, però si no... Què era, un pavelló, era? Un pavelló Sant Boi, el 96. Bolo, Sant Boi amb un auditori. Ah, no, a la plaça Catalunya.